Vols ballar amb mi aquesta dansa, dansa tradicional valenciana. El ballarí que està al centre del rogle, perquè hauríem de fer un rogle, convida a un dels que està fora a ballar, dient aquestes paraules. Vols ballar amb mi aquesta dansa? El que està fora diu, jo no sé si ho sabré fer. I ara veureu com, per a ballar-la pega una volta i una altra volta i donen un bes. Els dos ballarins s'agafen, pegarien voltes a tot el rogle i després aquests dos ballarins explicarien a dos més. De manera que ja són 4 en la segona vegada i 8 en la tercera, fins que tot el rogle de gent acabarà ballant, d'acord? Anem a fer una mostra. Vols ballar